L'església de la Santíssima Trinitat s'omplia dilluns per a un espectacle que té els menuts com a protagonistes. És el Festival de Nadales que organitza l'Ajuntament i on participen els alumnes del Col·legi Sant Josep i Sant Rafael, a més del conjunt musical de la corporació. Organitzats per grups, els xiquets acostaven les cançons pròpies d'estes dates en una cita que és tota una tradició, la primera vegada que es feia fa ara 17 anys. Es va fer una cosa així un poc improvisada en un primer moment. Anàrem a cantar a Burxassot i el concejal d'aquell entonces, Luis Peiró, ens va proposar fer-ho en una de les parròquies. I des d'aquell entonces es fa un any en la parròquia de Sant Jaume i un altre sí, en la parròquia de la Santíssima Trinitat. I enguany complim 17 anys. La benvinguda ja a la desitjada Navidad. Xiquets del nostre municipi de la Pobla i Vallbona volen donar aquesta benvinguda al Nadal cantant. I aquest festival és això, és el començament ja d'aquesta festivitat. Des de fa molts anys, la veritat que s'ha convidat a tots els centres. Sempre participen el Col·legi Sant Rafael i el Col·legi Sant Josep. I com a novetat, que no és novetat, ja és el segon any que participa l'Escola de Música de la Corporació Musical. I els primers en pujar a l'escenari els alumnes de primària del Col·legi Sant Josep. La Nadala, el tamborilero, ha protagonitzat la seva intervenció. Després eren els xiquets de primària del Col·legi Sant Rafael. Els portaven preparades 3 Nadales. A d'estes fideles, anunciando al Rey del Cielo y mira quina alegría. I moment per als xiquets del Col·legi Sant Josep. Els alumnes de primer cicle cantaven la Nadala a Belén me'n vull anar. Després d'ells tornaven els alumnes de Sant Rafael, els xiquets de cicle infantil. Ells amb les cançons Nio Nio Maria i O Christmas Tree. Els alumnes d'infantil del Col·legi Sant Josep eren els següents. Primer, només els de 5 anys amb la Nadala Corre, corre al Portalico. Després se sumaven els més majors per cantar Chiquitín. Un dia per al protagonisme dels xiquets que són centre d'atenció de totes les mirades i també de tots els objectius. Tancant les intervencions el conjunt musical de la corporació. Això feien també amb Nadales però fent servir els instruments. Noche de Paz y Campana sobre Campana posaven fi a este festival de Nadales. El conjunt instrumental participava l'any passat per primera vegada i enguany ha volgut repetir. El Festival de Nadales és una de les cites més esperades pels xiquets i per a la que porten ja dies assajant. Hem estat ensaiant tota la setmana perquè mos isca les tres cançons i era molt difícil perquè una era en llatí i era molt difícil perquè era en llatí i total que hem cantat les tres y ha sido muy bonito. Hemos cantado villancicos, 3, y hemos escuchado a otros colegios que las han cantado también. Me lo paso muy bien con mis amigos y a mí me gusta mucho cantar. Sempre venim tots els anys i és una tradició d'ací, home, del col·le. Als xiquets els encanta, com a tots, els encanta participar cantant nadalenques. I en el col·legi fem estos 2 festivals, més el de 23, també anem a l'asilo de Bells també, a visitar-los. Entonces, és un dia de festa. És un dia de festa i els encanta cantar villancicos i col·laboren tots els professors
i bueno, la veritat és que s'ho passen molt bé, perquè és el que més agrada, cantar. Per ells és una alegria enorme el cantar, primer l'eixir de l'escola, després el cantar tot el que són les nadalenques, que és en l'entorn que estem en el context ara social, familiar, i després també un poc l'intercanvi que fem cultural, tant col·legis com la corporació musical. És molt positiu. Un festival on tots els xiquets, a més de la il·lusió de participar, s'han emportat un record.